En el projecte de la motxilla bioclimàtica ens hem proposat mesurar el rang d'il·luminació que tenim a la nostra classe mitjançant un luxòmetre i l'elaboració d'un mapa de corbes ISOLUX. L'objectiu d'aquesta activitat és comprovar si tenim una bona il·luminació a l'aula i si la distribució de les taules és l'adequada. Per aquest motiu, hem fet mesures amb 4 condicions de treball. Persianes baixades il·luminant la classe amb llum artificial i prenent les mesures a nivell de terra, fent el mateix a nivell de taula i repetint el mateix procés amb les persianes pujades. El nostre grup ha treballat amb l'opció de llum artificial a nivell de terra. Com que la classe estava buida, vam haver de construir una caixa que tingués l'alçada de la taula per poder prendre les mesures correctament. Per poder elaborar el mapa de corbes, ens feia falta dividir la classe en una quadrícula per distribuir equitativament els punts de mesura. Mentre les preníem, les anàvem anotant en una graella que posteriorment buidaríem en un Excel. Per poder elaborar les corbes ISOLUX, ens feia falta calcular els punts intermitjos a través d'una fórmula a l'Excel. Totes aquestes dades introduïdes a l'AutoCAD ens van permetre crear un mapa amb 4 corbes de llum. Finalment, hem pogut arribar a les següents conclusions. La zona més il·luminada és la de 500 lux, que és la zona intermitja entre el centre de l'aula i les finestres. El motiu que en una banda de la classe hi hagi més llum que en l'altra és degut a la diferència de colors entre els fluorescents. Els blancs emeten més llums que els grocs, per tant, seria convenient substituir tots els fluorescents grocs. A nivell d'aula, tenim una il·luminació correcta segons els valors que ens recomanen, ja que en cap punt estem per sota dels 150 lux mínims demanats. El problema el tenim a nivell de pissarra, ja que el rang està per sota del mínim aconsellat. Per resoldre aquesta mancança, proposem il·luminar-la millor, per exemple, col·locant una tira de fluorescents al damunt.